A mi diu el Joaquín a Sant Francesc i soc este xaval que ve així. Això la imprenta del tio Baldomero, este és el pare de Baldomero, el vell, després aquell allà era un tio Baldomero, Paco Bilbaíno, que treballava allí, i aquesta és Conxita, que també era filla del tio Baldomero. La imprenta en maneres casi va començar Celestino Ferrer, que va començar en impressió, també després crec que feia bolses, però aquesta part de la història no la sé bé. Mi abuelo entonces va decidir de comprarle a él y montarse ella el negoci per a su compte y se ho va portar a esa casa, que era en el carrer Major. Això, clar, la foto esta, pues imagina't tu, ahí tendria jo... Pues, jo vaig entrar, a la impremta vaig entrar jo a 6 anys, però anava a fer mandados, no treballava encara, feia el reparto de paquets d'això. Després, al morir, també va morir molt jove, entonces pues tenía un pare allí, igual en casa de meus abuelos, y va a continuar ahí hasta que ya van a decidir de que fuera, porque entonces era más bien familiar, aunque él fuera el que la portaba en sí, y van a decidir ya de que fuera para ells soles, entonces ahí va a decidir ya anar-se'n de casa dels abuelos y por eso ya per su compte iba a pasar al carrer Sor José Santonca, que eren pues, els baixos dels pisos del carrer València. Jo soc el que era la imprenta del carrer Major estava. I entraves i va llogar el sòtano i això era el fons del local i és on estaven les dues màquines que havia. Després així estaven les caixes que eren un guardall de lletres, això és un componedor que és on precisament jo el que feia això, que era clavar les dins del componedor, fer les línies i després així anaves muntant el que eren els moldes, que es diu. I després el molde este teníem a la part d'ací enfront de lo que és la foto esa. Hi havia una taula que era on es muntaven els moldes. En el meu treball pues, era això, quan ha començat uno, pues, això, un poquetet de recaos, després de les feines fàcils, de mesclar, perforar, cosir tampoc en deixaven perquè creien que no era capaç, de la màquina també es pensaven que no anava a ser capaç, però bueno, jo crec que quan t'ho proposes pots fer de tot. El que passa que les dones sempre pareix que ens moran mirant un poc, aquestes feines no eren nostres, però en fi. La caixa, el caixetí on guardem les lletres, això està col·locat però no està per abecedari. Algunes lletres sí que estan per abecedari, però les altres no. Però en canvi me'n recorde, així estava la B, C, D, E, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X i Z. I és la col·locació de les lletres ahí. Conforme te les ha nombrat, estava ahí. I després hi havia espais que era per separar les paraules, les síl·labes, anaven separades en separadors d'estos, i els quadrets estos més grans eren per omplir línies, és que es quedaven, per exemple, si posaves dos paraules i la línia anava fins ahí, doncs l'omplíem de cos, d'això, el hueco l'omplíem de blanc d'això. El que així ha sigut sempre l'ofici més complicat de la imprenta, perquè era el que tenia que fer tot això, perquè no tenia que educar de màquina, només fer tots els moldes. Hi havia molts tipus de lletra, tenien un nom, cada lletra es deia, per exemple, havia un tipus de lletra que es deia Cleopatra, que era molt famosa del tipus Ixi, després la lletra inglesa, que ha sigut sempre de tota la vida, que és això que es fan els targetons de boda i les lletres més d'això. Però quan acabava la impressió de la fulla eixa, entonces teníem que tornar a distribuir tot el material que tenia eixa pàgina a treballar tot per les caixes, per tornar després a fer un altre. I ho fèiem així, jo què sé, potser jo muntava, per dir-te alguna cosa, 5 o 6 pàgines, havia material per 5 o 6, però quan tenia eixes ja no podia fer més, tenia que esperar-se a imprimir eixes per tornar-les a desfer i tornar a fer altra volta fulles noves. No sols també es treballava en la imprenta, n'hi havia coses que es tenien que anar a València, com per exemple, quan ja es va deixar de compondre, bueno, es seguia component, però va ser la que es feia la linotípia.
Per això hi havia que anar a València en els textos que volia i es escrivia en uns moldes de ferro que era com si s'escrigueren a màquina. Entonces ya quedaba la línea Z, se adelantaba un montón, que después la tuvieron que redistribuir, pero se adelantaba un montón ya que no sabia de fer lletra per lletra. Després els tipus de lletra també quan portaven uns anys, no és que se'ls canviaven massa pressa, però a lo millor a cada 8-10 anys havia que canviar els tipus perquè d'imprimir sobre això es desgastaven. Després ja no imprimien bé i es tenia que comprar nous, i això era caríssim, perquè això era plom, està fet de plom i antimoni, i era la vicinària d'això, quan es comprava això, costava la bomba de diners. Sí. Està tot molt modernitzat, però en aquell entonces era res, tot molt manual, molt manual. Després ara sí, es tapaven bien a les alçades y ahí lo clavaba en la rama y estancaba y entonces el razón funcionaba, la máquina esta funcionaba en llum, tenía ahí un interruptor que le donaba eso y después el forat de seguete así es de una palanca que si se le anava la llum, en aquella època que se le anava la llum de voltes a pedal podia funcionar la màquina, anava molt més espaiat que això però funcionava. I així es posaven els papers en blanc i així quan estaven impresos. Entonces quan estava el molde, la màquina quan feia pujar i ahir damunt el demoni d'estes anava la tinta. I a la rodeta aquella anaven donant-li i els rodillos quan pugen la tiraven d'ahí, l'escampaven ahí i cada volta que passava així, al baixar l'envoltava i al pujar imprimia així el paper i entonces el passaven així. Les cuchillas de la guillotina, mon pare de la guillotina era seu a soles, perquè això ho veia en màxim perill. Aunque ja estava més modernitzat, ja no es feia tant a mà que es baixava la cuchilla sola, sinó que era automàtica, i aquesta feina sempre ha sigut d'ell. Retallar els papers, arreglar el tamany que tingueren que imprimir, la guillotina era d'ell. Fèiem un horari, posàvem a les 8 del matí i acabàvem normalment allà a les 6 o les 7 de la vesprada, no? És que... I quan més venien estos era el dia de la loteria, que es juga a la loteria, i aquest dia pel matí a la impremta no es treballava, i aquest dia era festa. S'assentaven tots allí al costat de l'estufa i a sentir en la ràdio el sorteig de la loteria nacional. Això era sagrat tots els anys. Feia la tia Carme, la tia Baldomero, una torrada de roses i la catalana, el vi i això, i aquí fèiem una festa. Per mon pare, la seva millor feina sempre era el programa de festes. Era per ell la seva màxima creació. Ell s'esforçava molt, quisquera molt bé. Treballàvem més d'un mes fent el programa, clar. Que en aquell entonces, això, els artículos, n'hi havia que repassar-los, hi havia que corregir-los. Tenia que fer tota la feina del programa, més els impresos normals de les empreses d'ací del poble. I entregar-lo a temps, que allí era el problema, perquè sempre hi havia que anar molt ràpids i en aquest moment, a l'hora d'acabar-lo de confeccionar, sempre tiràvem mà de tota la família, pegàvem un tironet i procurava sempre treure-lo quan tocava. Però era el seu millor, el seu xiquet, pràcticament, la seva creació era el programa de festes. Era la seva il·lusió de tota la vida. I entonces li posava molt d'empenyo, que era bé, que era bonico, perquè sabia que això era una cosa que quedaria en història i que era pel poble, en general. Els primers anys el programa de festes es feia tot íntegro en banyeres, el fèiem en la impremta nosaltres. Bueno, la segona etapa es trasladem perquè la impremta en aquell entonces era també de mon pare i de les seves germanes. Ja van decidir que fora per mon pare soles i entonces la trasladar a carrer San José de Santonja, que en aquell entonces començava a ser una xicoteta polígono industrial, per si diguem, d'entonces, en cotxeres, ja començava Monzón al carrer, després estava Oliva, estava el taxista i després vosaltres, que vam a començar. També, a part de la impremta, fer paper higiènic, que començàvem en el paper higiènic i a continuació la impremta. El programa de festes ja li posàvem molt de color, entonces esta màquina no treia aquesta nitidez de fotografia. En aquell entonces ja va començar a modernitzar-se un poquetet. Mon pare va decidir que tenia que anar el negoci un poquetet a millor i es va arriesgar a comprar una
màquina ja automàtica, que és l'original Heidelberg. Ja a partir d'ahí després ja va comprar també una plana, que ja era un tipus el que es gasta avui en dia per fer la premsa. I van comprar una altra màquina, una plana que es dia, i en aquella fem això un color. Va tenir que vindre un muntador alemà. En aquell entonces no n'hi havia així mitjos, no n'hi havia hotel, no n'hi havia res, el vam tindre que tindre per almenys 15 dies en casa l'home i ja tenint-se conforme podíem, però bé, ho vam muntar, meu pare també sabia alguna d'alemà i... Després tot l'altre, pues això que el dia, factures, pedidos, eixides, sobres, cartes... Bueno, dins de totes les feines que es fan, totes eren importants, qualque coseta per xicoteta que fora, pues treballava també en totes les indústries de banyeres pues, per etiquetes, talonaris, que gràcies a Déu també pues, el poble també en aquell entonces col·laborava prou en que isquera la feina del poble. De tot, allí fem de tot, targetes, targetons... També puc donar com a anècdota que un dia tenia que entregar un treball, una feina, i vaig imprimir 50.000 papers en un dia. Que això és un rècord. Era automàtica, era la Heidelberg. Anava loca. És tota la feina que fèiem allí. Pues paper de color, paper de... Això ho teníem en estanteries que col·locàvem les resmes i d'ahir anava agarrant mon pare per tallar-les a arreglar el que tinguera que imprimir. També treballàvem en algunes coses en papeleres unides d'Alcoi. Hasta última hora deixàvem pues, coses. Entonces era una feina més bé artesana, aunque es diu artes gràfiques, però eren artes. Després un tio ja... Ell ja va voler retirar-se perquè estava fastidiat i això, i se la van quedar els treballadors i la van tindre uns quants anys també. Per això dic que mon pare era emprendedor, no parava sols en una cosa. I feia cine. Va treure això d'operador cinematogràfic i va començar en el Mariola. Va ser el primer oficial, va estar de 7 anys. Feia cine dijous, dissabte i diumenge, i tot el que portava per davant de feina. Que ja que